ha desmuntat la història o no, perquè avui parlarem amb Yuri Aguilar. Bona vesprada, com estàs? Bona vesprada, Carol, què tal? D'invents que es van idear ací, a la nostra terra, i invents alhora molt diferents entre si, i vull que em diguis quina connexió hi ha entre ells. Anem a parlar de talent valencià. Avui m'he dut aquesta botelleta, que tot el món... Aquesta beguda de cola... Aquesta beguda de cola sense marca, que cada espectador intentarà endevinar quina és. M'he dut una estilogràfica i m'he dut una agenda. M'ha faltat dur-me un avió, però no me cabia en el plató. Per la porta, en el plató cabria, però per la porta no. L'he deixat aparcar fora i ara està la Guàrdia Civil ahí mirant-me a veure els papers i tal, però anava a dur una, perquè el primer vol a motor d'Espanya, esta beguda refrescant tan coneguda, l'agenda i l'estilogràfica són invents valencians, no? Anem a començar per el volaoret. El volaoret, en contra del que pugui aparèixer, no és l'aparell que estem veient, és el malnom que rebia Joan Olivert Serra, que és de Cullera, i és la persona responsable del primer vol a motor d'Espanya. Joan Olivert, en el seu poble, en Cullera, com era molt aficionat a això dels avions i d'investigar temes aeronàutics, li diuen el volaoret. El volaoret. Ahí, on viu el volaoret? I era este home. Exacte, este home que és Joan Olivert, és la persona que va fer el primer vol a motor. Bueno, va inventar este aparell per a carretejar, que es diu, anava a pedals. Joan Olivert inventa el primer, diguem, que seria el primer avió fabricat en Espanya, i el presenta en l'exposició regional de 1909, aquella organitzada per el primer marquès del Túria a la ciutat de València. I allí s'exposa el primer avió, que resulta que no tenia ni motor ni hèlice. I l'Ajuntament de València, com volia, en fi, posar un poquet a la ciutat en el mapa, i allò de l'exposició regional estava com tenint molt d'èxit, li financia la compra de l'hèlice i del motor de 25 cavalls. I al setembre de 1909, 6 anys després que els germans Wright aconseguiren el famós primer vol a motor del món en Estats Units, Joan Olivert empaterna en el camp d'artilleria, també tenia trampa perquè anava cara avall, per donar-se impuls, pobret, impulsar en l'avió, el tirar en cap avall, però l'avió és que té un poc de trampa. El vol va durar poc, o gens. Uns decímetres, no? Les cròniques diuen que uns decímetres, però, escolta... Però, es va aguantar. El primer vol a motor d'Espanya, i tots els historiadors coincideixen que no hi ha cap dubte, tingué lloc a Paterna gràcies a una persona de Cullera. El volaoret. És una fita molt important de la història. I escolta, aquesta beguda de cola, que sempre s'ha dit que era un invent americà, no... D'això res. D'això res, Carol. El 1880, 3 amics d'Aielo de Malferit, el poble de Nino Bravo, van obrir una destil·leria per a fer refrescos i begudes espirituoses de tot tipus. I trauen una beguda que es deia Anou de Cola Coca, que era un refresc fet... Però ja existia la Coca-Cola? No, la Coca-Cola apareix 6 anys després que els germans de la destil·leria d'Aielo de Malferit... I es deia la cola Coca. És el mateix nom, però a l'inrevés, no? I el logo era semblant? No, el logo pareixia una etiqueta de vi. Tu la veus ara i pareixia més una etiqueta de vi, d'un vi francès, una cosa així, no? Tenia alcohol? No, era una beguda gaseosa. Era una beguda gaseosa, petillant, que dirien els experts, en burbujeta, i ells la trauen al mercat, i el que passa és que hi ha molt de... Ells agafen un viatjant, un comercial, que se'n va per Estats Units distribuint i donant mostres de la nuez de cola coca. I, curiosament, 6 anys després, apareix una beguda inventada per John Pemberton, que es deia Coca-Cola, invertint els dos noms. Que també haguera pogut dir-se una altra cosa, igual ningú s'hagués donat compte, però així cantava un poquet. Però no se sap com, el sabor és quasi igual. És veritat que va començar a comercialitzar-se en les farmàcies? Sí, i és més, les primeres dosis, algunes incorporaven cocaïna, vull dir que encara no se sabia que la cocaïna era un producte tan nociu per a la salut, però les primeres dosis... Sí, però que era com un xarop, que tu t'ho prenies perquè tenies mal de panxa i 2 culleretes de... Sí, era més pastosset. Cola coca. Exacte, era més ben pastosset. Bueno, es deia que curava els refredats, que era bo per a prevenir els refredats, i te dic, es venien farmàcies, es venien botigues d'ultramarins... Igual es pot vendre en una farmàcia que en una drogueria, perquè també desatasca, saps, les canyeries que no veig. El cas és que sempre s'ha dit, perquè sempre és una tradició oral a Aielo de Malferit,
que Coca-Cola va comprar finalment la patent, però no hi ha ningú registre documental, per tant no podem donar per vàlida. O sigui, els d'allà los van quedar... Sí, a dos veles, però el cas és que sempre ha hagut una tradició oral a en Aielo de que efectivament... Que allà es va inventar... Que allà es va inventar, i pareix ser que existeix un cert acord en els historiadors de que efectivament l'origen de la Coca-Cola està en la nuez de cola-coca inventada per aquestes destil·leries de Després allà a Aielo li han tret altres marques i funcionen. Sí, de fet, ara cal dir que el 2018 una jove emprenedora valenciana va rescatar la fórmula original de la nou de cola-coca i se comercialitza avui en dia com la malferida, que de fet es pot trobar en molts lineals de moltes grans superfícies i xicotet de superfícies. Últim invent, Yuri, l'estilogràfica. Invents, perquè tenim un personatge molt interessant que és Francisco de Paula Martí. Bueno, jo he llegit avui el seu nom... Va inventar ell l'estilogràfica? Sí, la va inventar ell. No la patenta ell, però està documentat que pràcticament a finals, en els últims 2 o 3 anys del segle XVIII, cansat de tindre que anar mullant la tinta en el tinter i la ploma i mullant la ploma en el tinter, el que va fer va ser incorporar un tub de metall dins del pal d'una estilogràfica i era un dipòsit de tinta. Vull dir, l'estilogràfica tots sabem com funciona, és un disseny molt intuïtiu, però fins a finals del segle XVIII no podem trobar això. Ningú se li va ocórrer que podia deixar de mullar. Va ser el xativí Francisco de Paula el que va dir... De Xàtiva era, De Xàtiva, sí. En aquella època es deia Colònia Nova de Sant Felipe, perquè Felip V va fer aquella destrossa de cremar la ciutat i damunt, per a més Inri, renombrar-la amb Colònia Nova de Sant Felipe. Però la seva, diguem que no té patent, vull dir, Francisco Paula no va patentar la ploma, però sí que és de veres que els historiadors han arribat a l'acord, efectivament, no hi ha un enregistrament anterior que el d'ell, però van ser els britànics els que van desenvolupar un poquet tot l'invent de la ploma estilogràfica i els que finalment la van patentar. I com diuen el truc, no? I envide, i fica un altre més. Resulta que uns anys després inventa la que va ser la primera agenda dietari del món. Quina? La primera agenda diari del món. Va agafar un llibretet en blanc, va anar escrivint els dies i en les pàgines podies trobar sortejos de loteria. Clar, és que això és un invent, és que ara ho veiem com, mira, una agendeta en compra tal, però això va haver algú que ho va pensar. Doncs a més de l'estilogràfica, per a complementar, va inventar l'agenda. Que m'ho expliques, és que Yuri Aguilar, si no existirà, hi hauria que inventar-lo. Moltíssimes gràcies per esta secció, desmuntant o no la hístoria. Ferran Cano, sempre aprenem a muntó amb ell.